Quan finalitza l'etapa d'escolarització obligatòria i amb les preinscripcions a prop, és el moment de prendre decisions, fer un cicle formatiu, fer batxillerat o endinsar-se al món laboral. És per això que dins del Pla Educatiu d'Entorn s'ofereix la possibilitat de participar a 16 tastets de professions, xerrades i tallers gràcies a la col·laboració de diferents professionals, empreses i centres educatius. Conèixer una mica alguns oficis i hi ha una mica de combinació de pràctica i teoria i la intenció és aquesta. Poder, que tinguin més eines a l'hora de decidir si encaminar-se cap a un cantó o cap a un altre. S'hi han apuntat un centenar de joves i ara a partir d'avui fins a l'1 d'abril doncs cada dia hi ha algun lloc o un altre on poden anar a tenir aquestes experiències. Que hi ha de tot, des de jardineria, serveis mèdics, temes docents, temes d'educador social, monitor, perruqueria... Primer vaig començar a tallar el cabell a uns amics i ara vull començar a aprenent més i començar a fer un ofici per guanyar diners aquest estiu. Avui m'han ensenyat de moment a sacar el cabell de dona i bueno, m'han explicat més el tema de tallar el cabell de la màquina, que com funcionava i els mil·límetres que tenia. Les temàtiques dels tastets van ser escollides pels joves de tercer i quart d'ESO i els seus docents a través d'una enquesta on se'ls demanava els interessos professionals. Són activitats voluntàries que es fan fora de l'horari escolar.